representen els macers de la ciutat. Des d'aleshores acompanyen sempre els gegants de la ciutat amb el seu ball anomenat Gavaldana. És una dansa ordenada, senzilla i delicada, el ball dels capgrossos macers. seguint uns forts ritmes de percussió. La intervenció dels instruments de canya augmenten encara més el seu aire tormador. Ballen la Víbria de Barcelona els balladors de l'Associació de Festes de la Plaça Nova.
titular del bestiari. Pertanyia al gremi de paraires i tot fent espetegar els coets obria pas a les processons. Prohibida i desapareguda per maldestre, va ser recuperada el 1988. La mulassa, bèstia estèril i de caràcter esbojarrat, és guita. Mentre clava guitzes i engega petards, balla enfolida al ritme d'una melodia alegre. El drac barceloní, desaparegut el 1701 i representat actualment amb una gran quantitat i profusió de formes arreu dels barris de la ciutat, el del seguici popular data del 1987. Per les seves tradicions més antigues, els balls dels diablots i dels diablons procedents de l'entremès de l'infern 1424. És l'origen del gran nombre de colles de diables que neixen a la ciutat a partir del 1978 amb el Ball de Diables del Clot. El 1999, els Diables barcelonins incorporen el toc d'inici amb una diversitat de propostes coreogràfiques. El 2012 estrenen una nova melodia amb sons tradicionals i innovadors alhora, el toc de correfoc, una composició per 4 veus de percusió que amb els seus tocs inquietants van interpretant a poc l'expectació del ball i del foc. Els balladors del Ball de Diables de Barcelona són diables de diverses colles, de les colles de diables barcelonines. Amb tots vosaltres, el Ball de Diables de Barcelona, el toc de correfoc, a la música, la secció de percussió dels ministrers del Camí Ral.
innombrables